I el Festival de Jazz de la Garriga ha arribat al final de la seva desena edició. S'ha acomiadat aquest diumenge i ho ha fet d'una forma especial, a través d'una ruta que ha començat a la plaça de l'Església des d'on un centenar de persones han fet camí en fil musical fins a Camplans. Durant l'excursió, el públic ha pogut gaudir d'una selecció de clàssics del jazz emesos a través d'una sound system mòbil. Ja Camplans els esperava un punt d'avituallament amb un espectacle teatral interactiu de la companyia garriguenca Artristres. Just abans de l'actuació d'Arnau Obiols, en un lloc ben privilegiat del Montseny, sota l'ombra de l'alzina de Camplans.